Caminava distret pel call i els peus van dur-me fins a un immoble on fa uns quants anys vaig estimar algú. Carrer Marlet, quart pis, just de sota el terrat. Aquella cambra ampla, aquells besos dats en pressa perquè la nit se'ns feia curta, perquè l'amor se'ns va fer curt. Ara veig paletes que hi treballen, restauren l'edifici i fan un museu, em diuen, sobre la història dels jueus. Jo sé que quan el visiti cercaré aquella cambra del quart pis. La reconeixeré i davant els panells explicatius de la ruïna de Jerusalem i davant les fotos d'Auschwitz ploraré.